Avui, quan teniu amb el programa, sabeu que el motiu principal era, diguéssim, compartir el treball que havia fet el grup de mediació en l'àmbit judicial. És un grup de treball que ha treballat durant tot un any i el seu producte el que volíem fer és compartir amb vosaltres. Primer, presentar-me. Bon dia, si no em conegueu, jo soc Aixel Guillamat, des del Centre de Mediació Familiar, he fet l'acompanyament d'aquest treball, juntament amb la Núria Villanueva. Aquesta és la Núria. I llavors, en aquests moments tenim aquí a la taula a la Fuensanta Ocaña i a Francisco Molinero, Paco, si em permet, que ja han estat els dos coordinadors, tal com us he explicat inicialment la Núria, per les persones que heu arribat més tard. Aquesta pràctica sorgeix, que sabeu que el Centre de Mediació Familiar, amb l'interès d'anar fent una formació continuada i d'anar d'alguna manera especialitzant l'exercici de la mediació familiar, comença una formació durant tot un any amb sessions mensuals dirigida a el que és la formació del mediador en judicial. D'aquest grup sorgeix el grup de mediadors dintre de la pràctica de l'he compartint, que és el que ara us exposarem i farem compartir aquest producte. Bé, d'aquests grups que inicialment eren aproximadament uns 150 mediadors de tota Catalunya, mediadors que ens trobàvem un cop al mes aquí, agraït de nou l'esforç de molts mediadors que venien de fora de Barcelona, sabem el que això ha suposat, que es venia de Lleida, Tarragona, Girona, també quan de Barcelona, perquè sempre també suposa deixar que estàs fent per compartir sobre una pràctica. Dita d'aquest grup de 150 mediadors, després van continuar aquest treball amb un grup de mediadors que, de fet, amb el treball que us hem donat en el document, aquí els tenim identificats. Hi ha les persones que esteu aquí identificades, però també hi ha persones que no hi són, que d'alguna manera han vingut quan han pogut, amb alguna sessió, i també hem recollit el seu coneixement. No consta, perquè hi ha uns criteris d'assistència que nosaltres hem seguit des del Centre d'Estudis Jurídics i que d'alguna manera són les fotos de les persones que hi ha, però hi ha altres persones que han contribuït, hem també agafat aquest coneixement, l'hem debatut i també, de fet, amb aquest document també hi consta. Les persones les teniu aquí en aquest document, a veure al final. Bé, diguéssim, podríem anar repassant, si vols, pensant que tu mateixa, totes aquestes persones són les que realment hem fet un treball després que dèiem al grup de tu, de persones que ens hem anat trobant, però després hi ha tot el grup d'entusiastes que heu estat aquestes 150 persones i avui 400 mediadors que esteu habilitats. Bé, per explicar el que hem fet, diguéssim, dintre d'aquest producte que avui us compartim, de preguntes i respostes de la mediació a l'àmbit judicial, tenim a la Fuensanta Ocaña, com us dic, i a Paco Molinero, que ells us faran partícip d'aquest treball. Dono la paraula a la Fuensanta, en primer lloc, i després al Paco. Fuensanta, quan vulguis. Moltes gràcies, Àngel. Hola a tothom. Estem molt contents d'estar aquí i compartir amb tots vosaltres el treball. Sí? Ara? No? Doncs què passa? Ara. Doncs hola a tothom, començo de nou. Estem molt contents aquí de presentar el treball que col·laborativament i amb el programa compartim hem efectuat totes aquestes persones que estan aquí. Per tant, salutacions a tots, però primerament una salutació molt carinyosa i molt cordial a tots els companys i companyes que ens hem estat trobant doncs, al llarg de tot aquest any i que el programa Compartim ens ha ofert la possibilitat de trobar-nos, de conèixer i realment dir tots som un grup. Això és el primer. L'Àngel, comentant doncs, com ens estructuraríem per presentar-vos el que hem fet, vam comentar que jo us presentaria doncs, què ha estat la dinàmica i l'estructura, com vam començar i com hem acabat i tenim aquest producte. Enllaçant amb això, jo feia una reflexió, ara jo com a mediadora familiar especialitzada en l'àmbit judicial, de quan jo havia trobat també la mediació. I aquesta mediació en l'àmbit judicial, jo a nivell personal ja la vaig trobar en un àmbit, en l'àmbit judicial i en el segle passat.
Certament, a la meitat de les dècades dels 90, jo vaig portar un menor a Fiscalia Barcelona i el fiscal va suggerir que si els dos menors entraven en un programa de mediació, ho valorarien molt positivament en funció dels resultats. Els pares van accedir i jo en aquell moment, com a lletrada, sense saber ben bé què era aquest procés, també vaig existir. El mediador, perquè era Fiscalia de Barcelona, es va traslladar a Vic i jo us puc comentar que vaig assistir com a observadora a aquest procés. Utilitzant les paraules que moltes vegades ens diu l'Àngel i recollint les seves, jo penso que allà ja em vaig portar quelcom posat. Quelcom posat que va anar creixent, construint-se amb la formació doncs, que hem anat tots plegats, perquè aquí tots som companys mediadors i mediadores, hem anat rebent i a especialitzar-nos sobretot en aquest sentit que ens agraden les persones. Des d'aleshores, això va ser el segle passat, han passat molts anys, i gràcies doncs, a moltes persones des de l'àmbit de la judicatura, des de l'àmbit de la política, estudiosos també de les universitats, mediadors i mediadores amb un treball individual, han fet que gràcies aquí al nostre país avui puguem presentar el primer treball dels mediadors familiars a l'àmbit judicial. I penso que hem d'estar tots molt contents per un sentit doble. No tan sols som i estem aquí la primera promoció formada per l'àmbit judicial de forma especialitzada, sinó que també hem utilitzat les últimes tecnologies del segle XXI per efectuar el nostre treball. Jo penso que això hem de ser conscients del moment social que estem vivint i amb les nostres eines de mediadors, que és la comunicació, la revolució social que significa la utilització de les plataformes d'internet, de l'aposta que està fent justícia perquè el fruit del nostre treball aquí sigui. Dit això i mostrant el meu agraïment a totes aquestes persones que durant tots aquests anys han treballat també perquè nosaltres avui puguem presentar això, perquè sense el treball d'ells nosaltres avui no seríem una realitat, passo doncs a explicar-vos quina ha estat la dinàmica i la estructura del nostre treball. Com molt bé ha dit l'Àngel, al principi el grup, a partir d'aquesta formació que es va efectuar de mediadors en l'àmbit judicial, es va constituir un grup d'entusiastes per participar en el programa Compartim. Ens vam començar a trobar des de principis d'any i durant tot aquest transcurs d'aquest any, una, inclús dues vegades mensualment presencialment. Això té molt valor i diu molt de les persones que hem compartit tot aquest coneixement perquè som persones de tot el territori, som persones de tots els partits pràcticament judicials i per tant el coneixement que podíem aportar a la pràctica de la mediació judicial era de primera mà. Nosaltres, els mediadors, compartíem la nostra pràctica perquè sabíem com estava l'estat en els nostres partits judicials. Llavors, el que ens vam donar compte de seguida, només per la interacció professional, és que la pràctica de la mediació en l'àmbit judicial és molt diversa en tot el territori, és molt diferent en tots els partits judicials. Barcelona, amb alguns jutjats, ha estat pionera, allà hi havia molta més pràctica que en altres partits judicials, que per tant, doncs, perquè els actors del propi context judicial no s'havien animat, per tant, les persones que estaven en aquests partits no podien tenir tanta pràctica. Partint de tot el grup, que inicialment vam ser uns 30 i escaig i a poc doncs, ens hem quedat constituïts, com ha dit l'Àngel, amb aquestes 21 persones, més la Núria, l'Àngel, el Paco i jo, amb la coordinació amb el Paco vam començar a veure com enfocàvem per generar la dinàmica i extreure les millors pràctiques de tot aquest nucli d'entusiastes de persones que creiem que la mediació és una bona eina i que ha de ser una eina en la justícia del segle XXI. Amb el Paco vam considerar que, i com molt bé ens ha dit la Telma i comentàvem en l'intermig, mira, doncs no anem tan mal orientats, no? Doncs que la mediació en l'àmbit judicial hi havia dues característiques que la diferenciaven, sobretot des de la nostra expertesa de mediadors de diversos anys enrere. Una era pròpiament el context judicial, el context on naixia la mediació. I altra característica que la diferenciava, tenint en compte que els mediadors són tècnics
com ha dit la Telma, hem de crear una nova comunicació i per tant hem d'estar tècnics en comunicació, és que en aquest context les persones, per la pròpia dinàmica del context, ja havien cedit la seva comunicació, ja existien uns representants i ja comunicaven els interessos, les posicions, en un altre llenguatge jurídic. Des d'aquest punt de vista, i des del punt de vista que la dinàmica del context judicial és un sistema amb una dinàmica pròpia, amb un sistema, amb una llei processal que no és del segle passat, és dels finals del segle XIX i per tant amb una estructura rígida, havíem d'abordar dins de la comunitat com abordàvem amb la nostra pràctica els casos que ens arribàvem, quina problemàtica i què generàvem dins de la comunitat. A partir d'aquí vam generar tres àrees a comentar amb el grup. Vam considerar, tot el que jo parlo i explico és obra de totes les persones que hem coordinat, vull dir, no és una qüestió que jo sóc una mera transmitent del que hem considerat. Una àrea d'anàlisi seria el context judicial, una altra àrea d'anàlisi seria la mediació en el context judicial, perquè també teníem les especialitats, i una altra àrea a considerar seria el mediador familiar judicial. Tot tenint en compte que on neix la mediació, aquest procés que tots molt bé coneixem, tots els seus principis, etc., tenia una especialitat per estar en el context. A partir d'aquí vam obrir tres àrees i vam proposar a tots els companys doncs, grups de treball. Ens trobàvem mensualment i fèiem grups de 7-8 persones a treballar voluntàriament en cada àrea i nosaltres exposàvem o llançàvem unes preguntes per generar un debat en cada grup i era totalment obert en el grup que si sortien noves qüestions a partir d'allà que els grups que generàvem que obertament i de forma flexible efectuessin aquest treball. Una i dues persones de cada grup prenien notes de tot el que estaven debatent i llavors al final ho posàvem tot en comú i aquestes una o dues persones de cada grup, en cada àrea que anàvem treballant, el context judicial, el procés de mediació en el context judicial i el mediador judicial, passaven als coordinadors per e-mail les notes que havia per escrit el treball efectuat presencialment. Aquest treball presencialment el col·locàvem virtualment als coordinadors i llançàvem nous temes que podíem continuar el debat de forma virtual. Per tant, la nostra comunicació no quedava interrompuda, les sessions presencials eren molt interessants, però utilitzàvem aquesta eina, que ja és una revolució en el segle XXI i per això penso que podem estar molt contents i ser pioners en els dos àmbits, i utilitzàvem aquesta eina per continuar en contacte i continuar debatent. Des del punt de vista del context judicial, volíem analitzar tots els agents que intervenen en el context perquè ens vam també vam pensar aquest document a qui ha d'anar dirigit, per qui és dirigit, per nosaltres mateixos, pels jutges, pels advocats, pels ciutadans, per qui ha d'estar dirigit. Aquestes preguntes ens les vam efectuar i vam respondre que si era evident que el mediador familiar judicial era una figura nova a intervenir en la nova justícia del segle XXI, era molt oportú que generéssim un document que fos vàlid primerament per nosaltres mateixos, però segonament que al mateix temps tingués una estructura simple però al mateix tipus complexa perquè pogués adreçar-se a qualsevol actor del context judicial. Nosaltres volíem mostrar amb el coneixement que generéssim aquest doble objectiu per nosaltres mateixos, però per també qualsevol actor del context que el pugui llegir, que sàpiga qui som i què fem. Des d'aquest punt de vista, és totes les reunions presencials i també els debats virtuals sobre els temes
que es van anar debatent i consensuant, perquè era molt clar que la comunitat de pràctica i el que havíem d'establir, per dir-ho així, en aquest document, era el consens de tots els participants, de tots els autors, mostrant el que tots coneixíem, les nostres millors pràctiques, però amb un consens. Es va analitzar doncs, el context judicial, s'ha analitzat també el procés de mediació i també el mediador en l'àmbit judicial. Per efectuar també aquest treball hem tingut l'ajut d'experts en diferents àmbits de lo que ens afecta la mediació en l'àmbit judicial. El Paco us explicarà més els continguts. Jo només us ressenyo que amb les trobades vam tenir d'experts l'Antonio Rubio com a president de la Comissió de Dret de Família, vam tenir la Lídia Condal com a presidenta de la Comissió de Mediació del Consell d'Advocats de Catalunya. Vam tenir també una reunió privada a part de la sessió formativa d'Ignacio Bolaños, mediador pioner dels tribunals de Barcelona, i també hem tingut l'ajut de Salvador Puntes com a expert en materials de mediació de la llarga trajectòria. Amb tots aquests experts, el que va preparar la comunitat, donat la, i hem de ser honestos, la poca pràctica que hi ha en molts partits, perquè la mediació és una llavor que està començant a fruir en els jutjats, era que nosaltres, pròpiament, com a mediadors en l'àmbit judicial, preguntes, qüestions, temes que candents que volíem preguntar a tots aquests experts. La comunitat va preparar molt bé totes aquestes sessions perquè vam aprofitar les sessions per preparar preguntes per treure el màxim de suc, per dir-ho així, a totes les persones que ens visitaven perquè tot aquest coneixement nosaltres també el poguéssim rebatir. Independentment d'això, teníem tots els experts, amb el Paco també ens van donar compte. Hem de sumar més punts de vista perquè necessitem, si som mediadors en l'àmbit judicial, si som una comunitat de pràctica i ens introduïm en aquest àmbit com una llavor que comencem a ser perquè hem estat la primera promoció, hem de saber també el punt de vista d'advocats que no són mediadors, hem de també tenir el punt de vista de magistrats o magistrades que tinguin ja una expertesa en programes de mediació per veure què en pensen, com hauríem de ser, què fem els mediadors. Amb això i també havíem de tenir l'abocament del coneixement de les persones que de forma individual però constant han obert aquestes línies de treball en els tribunals. És per això que vam efectuar també unes entrevistes, el Paco us parlarà d'elles, els coordinadors van fer unes entrevistes amb en Joan Bassas, advocat del mediador, a l'Isabel Tomàs, magistrada, a l'Anna Gall com a directora del Centre de Mediació i a la Núria i a l'Àngel com a persones que disposen més expertesa, i això és així, i per tenir una bona comunitat de pràctica i un bon coneixement hem d'efectuar primer aquest reconeixement, doncs de tenir tots aquests punts de vista per nosaltres abocar les qüestions en la comunitat i perquè sorgís doncs, el debat sempre per arribar al consens. Amb tot aquest material no sabíem, i amb la comunitat una vegada doncs, va sorgir doncs, la metàfora, estem en un vaixell i encara no sabem ni el nostre destí. Certament és igual com estem en mediació, comencem, no sabem per les aigües on navegarem, perquè al final es van generar doncs, el debat del títol. Amb el debat del títol, amb els apartats que havíem treballat, ens vam donar compte que com a mediadors i mediadores judicials, com aquest nucli d'entusiastes que fèiem, ens havíem estat efectuant unes preguntes i el consens que havíem arribat era el del document. És per això que vam efectuar amb formulació de pregunta en comptes d'índex les preguntes i les respostes. És per això que aquí jo diria que tenim les primeres
preguntes i respostes de la mediació familiar en l'àmbit judicial. Són les primeres preguntes i respostes de les que penso, de moltes més que ens hem d'efectuar, sempre en el sentit de, tenint en compte, tal com ens ha comentat la Telma abans, que els mediadors hem de ser, ajudar, crear, a canviar el xip, tenint en compte la complexitat del context on és la mediació i on les persones, comprendre on estan en una posició, en una lògica adversarial, i nosaltres el que proposem és una lògica de col·laboració, el sentit de hem de continuar preguntant-nos, formar-nos, practicar, utilitzar les tècniques de comunicació, doncs, per canviar, per ajudar a canviar aquest xip, i per tant penso i considero que des de la comunitat de pràctica i des de tots, aquestes són les primeres preguntes i respostes que responem de moltes, moltes, moltes que ens queden encara pendents. Moltes gràcies.